Em presento, o ens presentem, Carmen Lavado, directora del Departament de Tecnologies de la Informació i les Comunicacions de l'Ajuntament de Gavà, Andrés Font, responsable de l'àrea de comunicacions a Impala, i jo mateixa, Cristina Blancher, responsable comercial d'Impala. La nostra presentació avui parteix del concepte de que el ciutadà és intel·ligent, i és intel·ligent perquè els estris que utilitza, els dispositius que utilitza són intel·ligents. Estudis recents demostren que de la població espanyola entre 18 i 65 anys més d'un 60% es connecta a internet diàriament i que més d'un 52% disposa de smartphones. És a dir, els internautes, 9 de cada 10 internautes es connecten via smartphone a internet o naveguen en forma de mobilitat per internet. No cal dir que la penetració dels dispositius intel·ligents en la població jove d'entre 18 i 25 anys és pràcticament absoluta i que la penetració en el franja d'edat dels 26 al 45 ha augmentat considerablement. Estem parlant del ciutadà d'avui i del ciutadà de demà. L'internet de les coses depèn de l'eficàcia i de l'ús intel·ligent, de la xarxa mòbil. I aquesta xarxa mòbil el ciutadà n'és conscient i per tant utilitza dispositius que li poden treure profit. El ciutadà, l'internauta, el navegant, cada vegada disposa d'eines més potents per accedir a la informació i requereix i busca diferents dispositius i diferents maneres. Busca flexibilitat. Vol disposar de la informació a tot moment, de manera instantània i de manera permanent, requereix disponibilitat i, evidentment, ho vol fer d'una manera segura i d'una manera fiable. Per tant, amb una capa de seguretat associada amb aquesta flexibilitat i disponibilitat. El temps mig de connexió és més de 2 hores diàries per dispositius mòbils. I les formes d'accedir són vàries, però les aplicacions específiques, les apps, les apps desenvolupades pels dispositius estan imposades i estan consolidades. I, per tant, formen part del pensament a l'hora de treballar amb internet per part del ciutadà. I qui és aquest ciutadà? Doncs potser el ciutadà que ara està, la generació de la que parlem, es parla de la generació del mil·lenni, de tots aquells persones nascudes als 80, primera dècada dels 90, són la gent que ara té entre 20, 30 i pico d'anys, 30 pocs anys, i són a grans trets persones, o se defineix aquesta generació del mil·lenni com persones molt optimistes, persones que creuen en l'economia creativa, són persones molt hàbils en la tecnologia i són dependents de la tecnologia, jo gairebé diria. Hi ha números que diuen que més del 85% d'aquests joves mil·lenni, els millennials, dormen amb el telèfon sota el coixí. Jo crec que hi ha alguna cosa rara, perquè els que no són millennials també dormim amb el mòbil a sota del coixí i, per tant, el que està clar és que la tecnologia ens acompanya 24 hores. Quina importància té per això un grup generacional a l'hora de dissenyar el creixement de les nostres ciutats? Hi ha un estudi molt recent de Telefònica, fet precisament en aquest grup generacional, on comenten que els joves exigeixen molt de les ciutats, però també estan disposats a treballar per elles. Més d'un 52% pensa que el medi ambient és una forma de canviar el món i és un percentatge significatiu important respecte a la generació X, la generació anterior. Per tant, són persones que no tenen horaris, no tenen límits en tant que disposen de la informació, estan connectats al món i com estan connectats al món està a les seves mans. Comparteixen la informació, busquen un feedback permanent i aquesta, precisament, no limitació ni temporal ni geogràfica, els fa que gestionin el seu oci i que gestionin també el seu negoci. I aquest és el ciutadà al que les administracions públiques li haurà de donar servei. És el ciutadà que ja està aquí. Aquesta població busca i es concentra cada vegada més en entorns urbans, entorns que cada cop són més difícils de gestionar.
El repte de les administracions públiques i dels gestors de les URBs, de les grans i petites URBs, és poder precisament incrementar, si més no, o mantenir, si més no incrementar, tot aquest servei cap al ciutadà. I com ho podem oferir, com podem mantenir aquests serveis públics? Doncs la tecnologia facilita i permet un major control i transparència d'aquestes infraestructures urbanes. L'Internet de les coses ens permet el control de les infraestructures i si afegim a l'Internet de les coses amb la mobilitat que l'usuari està demanant, ens estem trobant que construïm l'Smart City. Andrés. Perfecte, doncs la Cristina ens ha donat un context amb el que partíem d'un usuari, d'un ciutadà smart, que tenia un conjunt de necessitats i que hem vist que aquestes necessitats plasmaven sobretot a la capa jeràrquica de l'administració, des d'ell fins a les capes més altes, i que a part tenia un conjunt de dispositius que estaven a la seva disposició i que tots estaven connectats i que al final desembocàvem cap al que és l'entorn d'una Smart City, un internet de totes les coses aplicat a una ciutat. El que volem explicar ara és com convertir aquest concepte a la Smart City, com posar uns fonaments per entendre que aquesta solució de mobilitat, perquè al final l'Smart City el que és una solució de mobilitat de serveis aplicat a un entorn urbà, com ho podem fer per fer-ho amb garanties, per sentar uns fonaments i que això sigui un projecte d'èxit per l'administració. Nosaltres entenem que això ha d'atendre el que fiquem aquí, un model en capes, que s'ha d'estructurar amb unes capes que creixen una sobre l'altra per així arribar a aquesta garantia d'èxit. A la capa més baixa tenim aquí el que hem anomenat infraestructura física i apareixen certs conceptes que molt comúment no trobem en un diàleg de gent dels departaments d'IT, de la gent de tecnologies d'informació. Sí que coneixem als nostres entorns ja estesa de fibra, de cablatge, l'alimentació elèctrica, però quan parlem d'un entorn de Smart City comencem a introduir conceptes com l'enllumenat. Forma part del nostre escenari l'enllumenat o les marquesines i els semàfors de l'entorn urbà. Això no és tan habitual i comença a introduir-se elements de mimetització perquè tots aquests nodes de servei s'integrin perfectament amb l'àmbit. Aquesta serà la primera base, la primera capa que posarem per continuar el procés. A partir d'aquí, amb aquesta capa d'infraestructura, creixerem en el que és la xarxa de multiservei i multipropòsit. Serà una xarxa que, com tots la coneixem, serà un backhaul de la nostra xarxa, els fonaments de distribució dels nostres serveis, que pot ser una xarxa de fibra òptica, WiMAX, Wi-Fi, tots aquests elements molt lligats a la mobilitat, però que també hem de comptar amb internet, que és la màxima expressió de mobilitat, ho tenim a tot arreu. Aquest serà el nostre core, la nostra xarxa de distribució de multiservei. Serà una capa més que es fonamentarà sobre la infraestructura física. Llavors, amb aquesta xarxa desplegada i en funcionament, continuarem i ficarem nodes d'accés. El que voldrem és que el ciutadà, els usuaris d'aquests serveis, puguin accedir-hi i aquí hem anomenat una capa de nodes d'accés. I aquí tindrem també una varietat de nodes d'accés, com són els més típics que coneixem, els nodes, els punts d'accés sense fils, per tenir connectivitat de mobilitat, no és el més conegut. Això ho podrem tenir des dels edificis municipals, amb infraestructura que ja disposem, al carrer, per estendre l'abast d'aquesta cobertura, o a qualsevol lloc, per tenir a través d'una connectivitat de banda ampla amb internet, tenir accés a aquests serveis. Perquè precisament els serveis són aquesta última capa, la que muntarem sobre les capes d'infraestructura, i aquí hem escrit un conjunt d'exemples, però després continuarem amb més extensió, però muntarem serveis amb aquestes solucions de mobilitat o de Smart City com sensoritzar al carrer, tenir informació de l'entorn urbà, o la connectivitat per aplicacions internes, que l'administració sigui capaç de fer arribar els seus aplicatius allà on hi hagi un empleat que els necessiti. O altre exemple, l'internet ciutadà, que tinguem aquests ciutadans que puguin connectar-se enlloc i accedir a serveis com internet. Aquestes capes han d'estar pensades per aquests conceptes transversals que tenim aquí, han de ser claus i han d'aparèixer en tot moment. S'ha de tenir, s'ha de primar el màxim aprofitament de la inversió en infraestructura. Això des del primer pas que es doni ha d'estar present, perquè al final també i de manera transversal a totes les capes l'objectiu és fer créixer l'àrea d'abast on arriben els nostres serveis.
que arribin a tot arreu possible. Llavors, sobre el mètode que creiem que és el més adequat per construir una solució de mobilitat, entenem que hi ha d'haver uns conceptes que han de primar i que són bàsics perquè això funcioni, perquè tinguem una Smart City amb garanties. El primer dels que els volem destacar és la flexibilitat. Aquesta xarxa és viva. L'usuari, com dèiem, el ciutadà està canviant, és smart, té nous dispositius que hem vist que van des de l'smartphone, la tablet, a un televisor o a qualsevol dispositiu aviat estarà connectat. La xarxa ha de ser flexible, la infraestructura ha de permetre adaptar-se a l'entorn que va canviant i ho ha de fer amb un rendiment adequat, perquè ha de funcionar, el servei ha de ser vàlid. També hem de tenir una disponibilitat. La disponibilitat ha de ser clau, perquè el servei ha d'estar sempre a l'abast de l'usuari. Ha d'haver-hi una alta fiabilitat d'accés als serveis, perquè si no el ciutadà de l'usuari no el farà servir, no hi confiarà i no veurà que això és una millora per ell. S'ha de maximitzar aquell nivell de servei, sempre ha d'estar disponible. I per últim, i entenent que sempre estem parlant d'aportar aquesta connectivitat de dispositius de dades, la seguretat IT, l'entorn de securització és fonamental, s'ha de complir amb la legislació, s'ha de protegir les dades i s'ha de protegir tota la infraestructura i tota la inversió en infraestructura que s'ha fet contra els atacs informàtics. S'ha de fer una protecció avançada amb elements de nova generació i amb elements que garantitsin que la xarxa està protegida davant d'atacs avançats com tenim avui en dia. Si fem tot això, el que al final acabarem tenint són una capacitat de desplegar serveis, d'oferir nous conceptes i nous mecanismes de connectivitat i accés a les xarxes de serveis, que a partir d'ara el que farem és donar-vos una idea, conceptes de les possibilitats que s'obren si construïm una solució de mobilitat amb els conceptes que hem dit fins ara. El primer que volem exposar és el que hem anomenat ciutat connectada. Aquesta inversió en infraestructura, aquest desplegament d'una solució de mobilitat ens pot donar uns casos d'ús com els que hem recollit aquí. Per exemple, és molt interessant poder fer i basar-nos en aquesta xarxa per fer una sensorització de l'espai públic, agafar mesures de la contaminació mediambiental, el nivell de soroll acústic, la temperatura, obtenir dades de com està la nostra ciutat, aprofitant tota aquesta xarxa. També serveis que ja teníem fins a aquell moment, que ja estaven desplegats o amb xarxes no amb tanta mobilitat o amb tons reduïts i continguts, poden consolidar-se i poden convergir amb aquesta solució de mobilitat Smart City. Podem pensar en serveis tradicionals com la videovigilància o el control d'accés, per què no estendre-ho a tot l'entorn de mobilitat que estem plantejant. I una cosa que és més novedosa, agafar dades de tendències. Estem parlant d'una Smart City amb el que hem desplegat una solució de mobilitat, obtenim un rendiment, fem una explotació. Si tenim visibilitat del ciutadà, que és smart, com deia la Cristina, i que té al seu abast molts dispositius que tenen connectivitat, podem veure quants assistents. Si podem fer l'equivalència d'un dispositiu a un usuari, podem agafar unes dades de comptatge d'assistents, o podem veure com es mouen aquests assistents. Hem ficat aquí una captura que ens mostra un mapa de calor de com es mou la gent. Estem veient com es mouen els dispositius, però estem parlant d'aquest ciutadà smart que dèiem abans. També parlarem del ciutadà connectat. En aquest cas donem un salt més i oferirem una connectivitat, uns serveis a l'entorn públic, a l'espai públic, per a tots aquests ciutadans que tenen els smartphones, tablets i portàtils i que tenen a disposició aquestes eines potents d'accés als serveis. Aquests serveis poden anar des d'un accés a serveis d'administració digital que vulguem publicar com el conegut accés a internet, que està subjecte a les regulacions. I el que és més interessant, una cosa que hem volgut destacar molt, amb aquests serveis que arriben fins al ciutadà, podem fer un registre d'aquest usuari, podem demanar certes dades que al final ens ajudaran al següent pas que volem fer amb el ciutadà connectat, que és adquirir un nivell més alt de vinculació. Estem parlant d'un ciutadà que a través d'aquesta solució de Smart City o una de les aplicacions d'una Smart City acaba o es vincula molt més amb el seu entorn, la seva administració, creant el que podríem anomenar o molt proper a una xarxa social amb el seu ajuntament o amb la seva ciutat, que tenim aquí, la xarxa social, la vinculació a l'usuari. Al final,
Això ens ajudarà després a tenir una explotació de les seves dades, conèixer més el ciutadà i com es mou, fer una localització o controlar els seus fluxos. El podem acabar vinculant molt més a nosaltres i tots aquests casos, el més important, el que podem acabar tenint és això, un increment del nostre abast de com comunicar-nos amb el ciutadà. I no menys important, el que tenim és que també podem tenir l'administració connectada. És un cas més i també molt important del que seria la mobilitat, en aquest cas aplicada a l'empleat públic. Tindrem que la mobilitat, que això no seria més part de mobilitat que no de Smart City, ens donarà que els empleats municipals poden tenir un accés als serveis interns de l'administració a mobilitat, a qualsevol dependència pública, si estan als edificis o a les dependències que ja són de l'administració, però per què no al carrer o a casa seva, si tenen que teletreballar. Això el que és evident és que suposa una millora de la capacitat d'accés a les eines existents. Aquelles eines que ja estem treballant les tenim disponibles a tot arreu, però obre una porta a que els departaments de tecnologia o que l'administració en global sigui capaç o es vegi més més fàcil generar noves idees, nous projectes, nous conceptes basats en aquesta manera tan fàcil d'arribar al ciutadà i a l'empleat de l'administració, les pugui implementar, perquè té uns fonaments, com hem dit, la xarxa de dades o la solució de mobilitat li presentarà unes facilitats per poder arribar amb nous conceptes, nous serveis, allà on sigui necessari. Ara el que donaré pas és a la Carmen Lavado, que és la directora d'IT de l'Ajuntament de Gavà, que ens explicarà el seu cas pràctic, quins d'aquests conceptes tenen ells aplicats al seu entorn. Gràcies, Andrés. Bé, doncs jo us vinc a explicar algunes experiències que hem fet a l'Ajuntament de Gavà. Cap d'elles de les més típiques que s'acostumen a sentir, de grans projectes, de grans desplegaments de fibra en el municipi, grans desplegaments de sensors en el municipi, però això no treu que no puguem oferir serveis i construir projectes i productes intel·ligents i amb mobilitat com a part d'aquesta intel·ligència. Una mica per situar a Gavà, el terme municipal de Gavà és força gran, estem envoltats per 5 municipis i per la platja, pel mar, i tenim una mica de tot. Tenim parc natural, parc industrial, parc agrari, jo diria que menys parc d'atraccions tenim gairebé de tot. I si us fixeu, el que és el nucli urbà, bàsicament tenim 2 nuclis urbans importants, que és el del centre i el de la platja. Però això suposa sobre un 15% del que és el terme municipal de Gavà. Això per situar que desplegar xarxa en el territori té la seva dificultat. De fet, la nostra xarxa local el que ha aconseguit és connectar els edificis municipals, allà on hi ha tramitació o serveis municipals. Algunes amb fibra, que serien les taronges, i l'altra amb una xarxa bastant gran que tenim de WiMAX. Però bàsicament és en el nucli urbà i alguna zona de la zona industrial i de la platja. Estem parlant de moure'ns. El del Seixer del mil·lenni no ho havíem parlat, de la generació del mil·lenni, però m'ha quedat genial. Aquest senyor, o aquest ésser, que està 364 dies a Gavà i una a Barcelona, també es mou, està en un parc de la nostra ciutat. Quan parlem de mobilitat o serveis amb mobilitat que l'Ajuntament ofereix als nostres ciutadans o a la gent que passa per allà, què estem pensant? En que si bé aquest parc ha de tenir accés als serveis? Jo diria que avui en dia això ja tenim tots bastant clar que no ha de ser així, que s'ha de moure per on sigui. Aquesta muntanya i aquesta platja no són ni del Parc Natural del Garraf ni la platja de Gavà. Jo crec que la Palmera també ho deixa força clar. Per tant, ens hem de moure per tot arreu. O bé no ens hem de moure. Quan el senyor que ha fet la ponència magistral ha dit del to i o no to i, jo volia fer l'analogia amb el moure's o no moure's, és a dir, no moure de casa, l'exemple que ha posat, per què no? És a dir, sense moure'm de casa, com a ciutadà o com a treballador municipal, que ja ha introduït aquest concepte, aquest tema, l'Andrés, puc decidir moure'm o no moure'm. Però els serveis m'han de donar la possibilitat d'utilitzar-los allà on sigui. Per tant, jo crec que aquí la noia que està una mica fora de lloc és la pobra que s'està prenent el cafè. Els altres estan connectats.
I aquí nosaltres, si no som al 100%, el 99% de nosaltres segur que estem connectats, aquí un senyor envia un SMS, un WhatsApp, l'altre mirant el correu, l'altre... Això ja forma part del nostre dia a dia, és que ho deia també la Cristina, no dormim, no sé, amb el mòbil a sota el coixí perquè potser tenim una mica de por de les radiacions i no sé què, però quasi. Llavors, si la connectivitat ja no és el gran problema per oferir serveis intel·ligents i serveis de mobilitat, on està el problema? El problema és en la definició dels serveis. Moltes vegades es defineixen, anem a posar en marxa una oficina d'atenció a l'empresa. I tots pensem en el mobiliari que ha de tenir, en la rotulació que ha de tenir, en el personal que donarà servei, en els tràmits que es faran en aquella oficina. Hem d'anar un pas enllà, és a dir, això és una modalitat que donem d'aquest servei, però el servei l'hem d'oferir també per tota la gent que no vulgui desplaçar-se a les nostres oficines. Per tant, en la concepció dels serveis hem de tenir molt clar que el concepte de mobilitat ha d'estar sí o sí. Un altre concepte que des del nostre punt de vista incorpora intel·ligència en l'elaboració d'aquests serveis són els processos participatius. Smart cities, ciutats intel·ligents, són termes tan genèrics que hi caben moltíssimes coses. I aquesta pensem que és una de les més importants. Hi ha 1.000 exemples. Nosaltres també hem dut a terme algun d'ells. I buscant l'eficiència, a més de l'eficàcia. Moltes vegades posàvem en marxa coses, o bé perquè estaven de moda, això segur que ens sona a tots, perquè és el que toca, però moltes vegades no estàvem pensant si això realment ho estàvem fent de la millor manera possible. Per tant, hem de mesurar cost, hem de mesurar impacte, hem de mesurar benefici i resultats. Exemples de coses que hem fet a Gavà, millor, pitjors, a mi no se me caen los anillos en reconèixer que hi ha coses que de vegades no obtens el resultat que esperaves, però també ho ha dit el senyor de... És que no m'he quedat amb el nom... el senyor a la ponència magistral, que dels errors s'aprenen. Bé, nosaltres tenim un portal de la ciutat i una seu electrònica que és accessible des del mòbil, per tant estem donant mobilitat. Això, si hi ha algú de la OC, que em sembla que he vist alguna cara, estem esperant com agua de mayo a veure si podem utilitzar serveis d'identificació i de signatura des del mòbil, perquè pensem que serà el punt d'inflexió perquè l'ús de l'administració electrònica sigui més elevat que no el que és ara. També l'Andrés amb una transparència sortia al Gavà Wifi com un projecte que vam dur a terme el 2010 per facilitar la connectivitat a internet. Nosaltres registràvem els usuaris, tenim més de 3.000 usuaris enregistrats, que ve a ser com un 15% de la nostra població, i estem molt contents, la veritat. El portal de dades obertes, concebut no només com un portal de dades obertes per exposar informació, sinó també per compartir-la. Aquí és on està el punt, potser, de servei intel·ligent. Nosaltres no hem apostat per desenvolupar apps d'informació o d'interacció amb el ciutadà, perquè pensa que és més interessant donar les dades i que algú estigui interessat les utilitzi, per tal de construir aquests serveis de manera col·laborativa. Sí que posem en marxa en breu una app de seguretat ciutadana, però no en el territori de Gavà, sinó amb la concepció de ser una app de seguretat ciutadana en l'àrea metropolitana, d'aquí també l'aposta que hem fet per aquesta app. I el projecte col·laboratiu que abans us explicava és el Junts Fem Barri. Aquest projecte, en una primera fase, l'hem construït demanant l'opinió dels ciutadans bé en forma de proposta d'obres que volien fer a la ciutat o bé en forma de votacions, de votar projectes que ja existien. El resultat es poden veure i en una segona fase, que ara ja les obres s'han licitat i es comencen a executar, estem a punt d'acabar, una web accessible des de qualsevol dispositiu per simular, i això m'agradava molt quan estàvem treballant en l'equip definint el projecte, simulant l'avi que està allà assegut i va veient aquesta obra no sé què i com van i la grua i la no sé què, simulant això però des d'allò on jo vulgui, és a dir, veient les fotos de tota la seva evolució, etc. Teletreball. Aquest també és un projecte del qual jo estic especialment contenta i és que tenim el 50% dels equips dels treballadors municipals
són escriptoris virtuals amb la possibilitat de teletreballar. Aquest matí jo mateixa he hagut d'accedir a la comptabilitat per fer una reserva de crèdit i m'he connectat des de la meva iPad, m'he connectat al meu escriptori virtual com si estigués allà a l'oficina. Tecnològicament el projecte està resolt, ara manca tota la banda més organitzativa de com articular el tema del teletreball, però això és, podem dir-li futur, però és un futur molt, molt, molt proper. A les administracions públiques es fa una mica de por, però a les empreses privades teletreballar ja li han vist tots els avantatges que té i han apostat molt per ella. Per tant, nosaltres anem una miqueta enrere, però jo estic ben segura que serà així. Per tant, com a reptes, jo crec que hem de tenir molt clar, quan definim els serveis, que no hem de pensar només en el present o només en un prisma, diguem-ne, antiquat o del segle passat, sinó que hem de posar el focus en el present i en el futur, sobretot en l'ús. I qüestionar-nos les coses. És a dir, jo soc enginyera informàtica i una frase molt típica dels informàtics és si funciona no ho toquis. Doncs no. Si funciona, qüestiona't. Pot funcionar millor? Potser molt bé ha funcionat durant un temps, però les coses estan canviant, no pots estar estàtic en les coses, has d'anar evolucionant. I ens hem d'adaptar organitzativament. O sigui, les persones són les que més ens costa moure, les organitzacions costen moltíssim. I aquest és un gran repte per poder oferir serveis intel·ligents a la ciutadania, perquè sí que tenim la demanda, però nosaltres estem preparats. Perquè l'Ajuntament de Gavà, que és aquest edifici tan maco, la gent, quan vas pel carrer, diu sí, perquè vaig a l'Ajuntament, i pensa en això. Però molta gent, ja avui, quan pensa en l'Ajuntament, el que fa és això. Posa a Google l'Ajuntament de Gavà, a veure què m'ofereix l'Ajuntament. O es fica una app, a veure quina app o quines funcions des del mòbil jo puc tenir amb l'Ajuntament de Gavà. I això és ja. Per tant, hem de fer aquest canvi de xip i pensar els serveis amb aquests punts. I res més, jo no tenia més que explicar-vos, donar les gràcies a Impala per convidar-me a compartir amb aquesta estoneta i a l'organització, i si teniu alguna pregunta. L'altre dia, en el diari, quan un diari sortia una notícia, un comentari, segons que teníem que apagar la wifi durant la nit, perquè les radiacions comportaven un risc per la salut. Quin comentari teniu, ara que estem parlant de les generacions que estan completament connectades als 24 hores del dia? No sé si l'heu llegit, aquesta notícia. És un tema que porta molt de temps, no? Hi ha molts a favor i molts detractors. És complicat de dir, la veritat és que tècnicament o no s'ha demostrat que sigui un problema o tot el contrari, però no hi ha dades que confirmin que això és un problema. Estem parlant del wifi, d'uns nivells de senyal que moltes vegades poden estar per sota els nivells d'un mòbil, d'un terminal mòbil, molt per sota en potència. Llavors, la teoria diu que això no és un problema. A partir d'aquí és una mica una decisió estratègica, no? De cadascú de dir, doncs si no ho necessito no ho puc apagar perquè està clar que bé no em farà, tot i que no em faci mal, però bueno, és molt ambigu. No hi ha unes dades que puguin confirmar ni un cap ni l'altre. La realitat és que tot i apagant el nostre wifi, hi ha tant wifi al nostre voltant. Sí, és que està clar, lògicament, agafa tot el veí. En qualsevol moment podem mirar quantes antenes estan disponibles des del nostre terminal i bé no ens farà. Personalment, malament, tampoc crec que ens faci. El que sí que és cert és que és una cosa que és imparable, no? Que és molt complicat, com deia la Cristina, doncs tu pots parar el teu servei però no pots parar els altres. Llavors és una dinàmica, una tendència que millorarà, però no. És una tendència i no podem canviar-ho, s'ha de fer tot el que es pugui per tenir-ho en compte i que sempre com a tal els serveis siguin conscients de les problemàtiques que poden tenir, però no hi ha dades que ho confirmin i és una tendència imparable. Gràcies. Ja tenen una altra pregunta? Vale, pues... Digues adéu. És que hi ha un projecte de la Generalitat que diu governança radioelèctrica que dona les dades d'això i ajuntaments que han fet moltes més coses.
Només que hi ha un projecte de la Generalitat impulsat des de ja fa anys que es diu Governança Radioelèctrica. Molts ajuntaments ens hi hem afegit per dur a terme mesures d'aquest tipus. I allà hi ha molta informació i mesures fetes en llocs públics, en hospitals. Jo soc d'un ajuntament petit, que és Tremp, a Lleida, però hi hem treballat força i val la pena consultar això. Molt per sota del que diu la normativa. Una cosa és la normativa i l'altra l'experiència que ens durà d'aquí uns anys a veure el que passa. Però almenys sí que s'ha fet alguna cosa, s'han fet mesures a nivell de Generalitat amb ajuntaments.